Bon dia, gràcies, senyor diputat, col·legues de l'ETNO, premsa, companys de l'ABN, moltes gràcies per estar ací. Miren, quan començarem a parlar de mort pels passadissos de l'ETNO, un dels meus companys em va dir: ja podríeu haver triat un altre tema, no? Bueno, no contentes amb això, no només triarem un altre tema, sinó que l'hem arrossegat uns quants anys, fins ara, fins a acabar en aquesta exposició, i en això seguim. Esta expo naix d'un treball d'investigació que farem a l'Arxiu de la Memòria del Valenciana, Museu de la Paraula, Clara Colomina, antropòloga, i jo, entrevistant a iaios i iaies de diferents pobles de la comarca de la Vall d'Albaida, i el que ens interessava era la vivència del procés de mort i el parer que esta gent tenia entre l'abans i ara, sobre allò que es feia en temps vell i això que ara mateixa portem entre mans. Quan començarem a entrevistar, ens espantava que les persones no volgueren endinsar-se en la conversa i, conseqüentment, no volgueren parlar-nos de la mort. Però, sorpresivament, la primera cosa que ens va sobtar fou la serenor i la integració amb la que la gent gran ens parlava de temes a priori, si menys no, delicats o amb certa dosi de fredat. I mirem d'aquelles converses esta expo. El contingut ja el teníem i era, puc assegurar-los, molt, molt, molt bo. Llavors començarem a embastar el discurs museològic i ens faltava la museografia. Ens faltava la plasmació en sala d'elements sovint amb una càrrega d'intangibilitat difícil de mostrar expositivament parlant. Aleshores, el meu company José María Candela i jo començarem a treballar amb Eusebio López, que està per ahí, i amb Teresa Martín, que no ha pogut acompanyar-nos per la Covid, i dos professionals amb una dosi extraordinària de receptivitat i d'escolta sensible, que han desenvolupat l'exercici màgic de corporeitzar immaterialitats difícils o abstractes, com puguen ser la proximitat o el dol, la fredor, l'asèpsia o fins i tot el plor. Veuran que durant tot el recorregut expositiu està present aquest maridatge entre temàtica delicada i museografia respectuosa i molt atenta a les necessitats discursives, elevant-se en moments puntuals, al meu parer, en pura poesia. Així que, bueno, gràcies des d'ací també a aquests companys, ja ho veuran. I de què va l'expo, es preguntaran. Bueno, doncs de recuperar la consciència de la nostra condició d'humans mortals, i direm quina obvietat, no? Bueno, pues sembla que ens hem despistat en aquesta obvietat, i de reconciliar-nos amb la mort. Perquè, com li vaig llegir a Santiago Albarrico, no és gens progressista la negació de la mortalitat, la il·lusió d'invulnerabilitat o l'imperi de la felicitat. I com ho hem fet? També es podran preguntar. Doncs a través del procés ritual, perquè a menys ritual, més solitud. Perquè els rituals, com vostès saben, serveixen per a donar expressió a alegries i celebracions, però també a conflictes i a penes. I avui en dia, quan soterrem els nostres morts, no sempre podem soterrar la nostra pena. I, sens dubte, la pèrdua de rituals no ajuda gens ni miqueta. Per això el títol de l'expo, perquè no és el mateix faltar que morir, perquè representen dos models molt oposats, que ara després el meu company José María Candela els contarà. Encara que faltar i morir són sinònims des d'un punt de vista gramatical, en l'anàlisi de la pràctica social aquesta equiparació resulta molt reduccionista. A partir de les entrevistes que realitzarem a la Vall d'Albaida, observarem que faltar va molt més enllà de morir. Ens adonarem que faltar és col·lectivitzar una pèrdua. La comunitat, en època dels nostres iaios, feia front amb vinculació a la desaparició d'un dels seus membres. Morir, avui en dia, sembla que siga simplement desaparèixer, i amb la Covid, més si cap. Aquesta diferència té implicacions socials molt importants, té conseqüències que no veiem amb facilitat, però que sentim i patim, i no sabem dir massa vegades d'on ve ni aquest sentir ni aquest patir individual, perquè va resultar que ja és social. I és que en temps vell tot tenia un sentit, social, cultural, terapèutic. La voluntat que hi subjau en aquesta exposició és també preservar sentits.
Sentits d'allò social que s'atalaien com a certeses que cal no només practicar, sinó conservar per als que vindran. Sentits i pràctiques que la gent ha trobat i troba significatives i rellevants en les seues vides. Amortallar, velar, soterrar, eren costums que ajudaven a sobreviure i es feien tradició perquè ajudaven a conviure. Com deia una de les dones entrevistades, allò donava una pau i una tranquil·litat que avui en dia ja no tenim. Ara que les persones que organitzaven aquest tipus de rituals i els practicaven van delegant en nosaltres, i ara que ja fa temps que la cultura capitalista, ja saben vostès, de consum voraç i depredador, ha entrat de ple també en l'escena de la mort, ens està furtant a la carrera costums i tradicions que ens ajudaven no només a sobreviure i a conviure, sinó a generar salut. I a elles ens dediquem i volem dedicar la gent, i ens volem continuar dedicant la gent que treballa a l'Etno amb voluntat de coneixença, transmissió i pervivència. I finalment, abans de donar-li pas al meu company José María Candela, uns agraïments. Han de saber vostès que les exposicions tenen tres pates fonamentals. Qui la pensa, una exposició? Qui la veu, aquesta exposició? I qui la fa? Quan dic qui la veu, em referisc a qui és capaç de visibilitzar-la, no? De veure-la en sala. Entremig d'aixes tres grans pates hi ha gent molt diversa. A tota aquesta gent és a la que també vull donar gràcies avui, i entre aquesta gent diversa estan totes les entitats de les quals ens ha parlat Xavier, però també està la gent de neteja i la gent de manteniment, també està la gent d'administració i serveis, i també estan tots els col·legues de cultura de l'ABN i de diversos serveis de la Diputació. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per estar ací i acompanyar-nos en la presentació de l'exposició Faltar o morir, un recorregut sobre l'absència. Una exposició que, com ha dit la meva companya Raquel, tracta d'abordar, diguem-ne, que tots els processos de canvi que han ocorregut al voltant de la mort durant les últimes dècades al territori valencià, però no tan sols al territori valencià, perquè jo crec que nosaltres creiem que és un fenomen que afecta pràcticament el conjunt, la totalitat de l'àmbit occidental. Nosaltres hem parlat de transformacions, hem parlat de permanències, de canvis, a la vivència de la mort i a la seva ritualitat, que jo crec que són coses que ens ajuden d'alguna manera a comprendre molt millor com és la societat que genera aquest tipus de dinàmiques i quina és la visió del món d'aquesta societat, no? Bueno, nosaltres hem tractat d'analitzar dos models diferents de gestionar la mort, de gestionar l'absència, i d'ací el seu títol, que com ha dit Raquel, és, diguem-ne, una disjuntiva entre dos vocables, dos paraules que semblen de significat paregut, però que en realitat representen dos models oposats, no? Per un costat tenim la manera d'enfrontar-se a la mort dels nostres avis i les nostres àvies, i per un altre, el model actual, el model contemporani, que com sabeu ha suposat, diguem-ne, un canvi radical en les maneres d'abordar i de tractar i de concebre fins i tot el traspàs, no? Jo començaré parlant del temps dels nostres avis, de les nostres àvies, és a dir, de la societat tradicional, i podria començar, diguem, que la societat tradicional va tindre una relació de molta familiaritat amb la mort. Únicament vaig a donar una dada que crec que resulta molt il·lustrativa per a entendre aquesta sentència sin paliatius que acaba de dir, no? I és que a l'any 1900, l'esperança de vida a l'estat espanyol estava situada en els 34,7 anys. 34,7 anys. La qual cosa significa que en 120 anys després, és a dir, al 2020, l'esperança de vida, també al nostre país, per als homes és de 81 anys, per a les dones de 84. La qual cosa també significa que de mitja vivim 45 anys més que els nostres avis i les nostres àvies. La mort en aquesta època de la que estem parlant, la mort a la societat tradicional, va ser una mort lamentada, sempre ha estat una mort lamentada, però era una mort acceptada. Es tractava d'un acte social, un acte públic, un acte col·lectiu, un acte en el que pràcticament tota la comunitat participava, un acte al qual les persones
s'enfrontaven amb naturalitat, integrant-la a la seva experiència vital. I com ho feien? Doncs ho feien mitjançant una ritualitat que el que feia era, diguem-ne, oferint un suport emocional, un suport de consol a les persones que havien patit una falta, en el qual es feien palesos també els mecanismes de solidaritat col·lectiva que tant caracteritzen a la societat tradicional. Bé, el que feien els ritus era, d'alguna manera, oferir una percepció de control, un espai de confort sobre una situació possible d'amenaça, i tenien la virtut d'alleugerar sobre els possibles canvis que la falta d'un dels seus membres podia ocasionar per al conjunt de la comunitat, no?, en la qual estava integrada. Per últim, en aquestes xicotes d'esbós o retrat de la mort per a la societat tradicional, podríem dir que esta, la societat tradicional, va tindre la tremenda saviesa de posar en marxa estratègies reparadores del teixit social, que el que feien era facilitar, d'alguna manera, l'acceptació sana de la pena que podia provocar una pèrdua, que podia provocar una falta, que podia provocar la mort d'un ésser volgut, no? I el seu oposat que tenim? El model contemporani, que considera la mort com una cosa absolutament vergonyant, una cosa de la qual no es pot parlar perquè s'ha convertit directament en un tabú. I si no parlem d'ella, significa que no existeix. És a dir, vivim com si no fórem a morir mai. És el que podríem dir, d'alguna manera, una estratègia d'evitació, una estratègia d'ocultació, en la qual hem passat a eliminar la mort del nostre relat existencial. És a dir, estem parlant d'una mort negada, d'una mort oblidada, d'una mort rebutjada, una mort ocultada, no? El resultat, entre d'altres, és la pèrdua d'habilitats de control sobre les persones que han patit una falta. Ara, en aquests moments, a la nostra societat, es censuren les emocions externes que queden únicament per a l'àmbit privat. És a dir, si vols plorar, és molt millor que ho facis a la solitud de la teua habitació, a la solitud de la teua casa, perquè si ho facis en públic, si ho fas en públic, no està ben vist socialment. En aquest camí, també, la mort ha passat de ser assumida com una cosa absolutament natural, és a dir, com algo que forma part del cicle vital de les persones, a ser considerada com un fracàs. Això és una cosa prou interessant, no? I com hem arribat a aquest punt de considerar la mort, que és el final lògic de la nostra existència, com un fracàs? Doncs bé, nosaltres creiem, Raquel i jo creiem, que l'allargament de la vida, gràcies als avanços de la ciència i puntualment sobre els avanços de la ciència mèdica, han produït que tinguem la percepció de que el final de la nostra vida siga un horitzó temporal molt, molt, molt llunyà. Esa negació de la mort està també vinculada amb esa filosofia positivista de l'optimisme exacerbat que impera, diguem-ne, en la nostra societat actual, en tot moment i en tota circumstància, no? És esa necessitat que tenim de ser feliços en tot moment, no? És el deure moral, quasi l'obligació social que tenim de contribuir a la felicitat col·lectiva, evitant, òbviament, la tristesa. Val? Ahí dins, per cert, tenim un bon grapat de llibres, manuals d'autoajuda, que parlen precisament sobre aquesta qüestió. Com ser feliços i no morir en l'intent. Bueno, a mi, per finalitzar, m'agradaria també parlar d'una peça amb la qual hem volgut concloure la mostra. Es tracta de la instal·lació escultòrica anomenada Vacío Mnémico en Desde Asia, de l'artista Noé Bermejo, el tinc així, que també ha estat encarregat, per cert, de la tasca de coordinació del muntatge de l'exposició. El valor que té per a nosaltres aquesta instal·lació és que un museu de les nostres característiques
implementa l'art contemporani en el seu discurs, reconeixent en ell un llenguatge de reflexió que és absolutament i perfectament vàlid en connexió amb les disciplines que nosaltres treballem al nostre museu, que, com sabeu perfectament, són l'antropologia i l'etnologia. No? Bé, el treball de Noé Bermejo es tracta d'un exercici de reflexió sobre el record, sobre la memòria i sobre l'oblit dels nostres éssers volguts, substanciats, diguem-ne, en els objectes que evoquen la seva presència i la seva memòria. Ell ha treballat en marcs, en els quals abans hi havia fotografies de familiars que l'autor ha buidat per tal de fer repensar sobre la fragilitat del record. I bé, d'aquestes coses i d'altres coses més parlem a l'interior de l'exposició Faltar o morir, un recorregut sobre l'absència, una exposició que jo crec que paga la pena de veure i de visitar-la, perquè ajuda d'alguna manera, com ha dit la meva companya Raquel, a reflexionar sobre tot allò que ens està passant al voltant de la mort. Moltes gràcies.